Mentre passejava aquest matí, he viatjat pel món dels records. Sí, el de les antigues civilitzacions que varen construir aquests talaiots, els de les cultures posteriors que els varen ocupar. Però sobretot, m'he donat compte de que hi ha molts records nostres amagats entre aquestes pedres. Records teus, meus, de les nostres famílies, els amics. La història segueix augmentant cada dia i nosaltres en formem part. M'encanten els moments talaiòtics. Los cigarros de primera clase. Buenas tardes de Guimbarrero. Amor de vespres, davall de les estrelles. I a tu, què et recorda?